Hem estat avui de visita al centre d'iniciació tècnico-deportiva de Penyeta Roja, que és molt conegut a la província i que ara hi ha una demanda social, hi ha una demanda dels pares i mares que sortosament ha costat, però que ja està en marxa. I les instal·lacions estaven ja molt deteriorades, molt velles, i esta actuació serà realment una millora important. Seran 4 aules de primària i després tenim l'ESO. Per al curs que ve el tindrem ja en perfecte ús i podran ja vindre l'alumnat. Una millora importantíssima i des d'ací també agrair, és un millor 400.000 euros el que la Conselleria d'Educació, mitjançant el conveni, ha ficat per a la millora d'aquest edifici i, en definitiva, esta Diputació que mire a l'esport i mire també a l'educació de la nostra joventut, en esta millora donarà un pas important endavant.